Portem tot el dia viatjant amb el cul assegut i hem decidit seure una mica més d'estona en un bar perquè falten 3 hores perquè surti el nostre ferri nocturn. Hem fet Polipe, no sé quin lloc, després hem agafat un cotxe 2 hores, entre pitos i flautes n'estem dins els collons. Bueno, jo personalment no puc més. Sí. Jo l'estic veient de color verd. Blau i blanc. Sí, i vermell. Amb la bandera de India. És taronja i verd. Vale. Aquesta serà la nostra casa per aquesta nit. La veritat, molt random aquesta ciutat, de pas on estem agafant el ferri per anar a Cotau. Doncs això és el nostre ferri. Ben moni, un punt rovellat, però tot anirà bé. Te l'imaginaves més gran? Es mourà, no. Tu creus? Però és bo que es mogui. S'ha de moure, tia, perquè segueixi tirant endavant. Tu pensa que el que és dolent és que es quedi quiet, vol dir que s'està enfonsant. Tio, para, mira, és que jo ja, quan marxi d'aquest país, no tornaré a fitxar altra manera de veure. Núria, va, explica als nostres seguidors com estàs. Aquest matí he tret mig budell pel mar. Ens hem pensat que ens moríem. No amb tot això, després de superar-ho i arribar a terra, ara ens sotmetem a un ferri nocturn. No estic gens convençuda del que farem. Ens anem a dormir. Protegides. Oh, Dios. Aquesta cosa s'està movent que flipes, m'està fent cosa fins a gravar un vídeo d'on feia el mòbil al mar. Em moro. Perdo una mica de por, he de dir que això us remena bastant. I ja ho veieu, som aquesta noia i jo, veient la sortida de sol. L'he hagut de gravar a tu perquè se m'ha posat el lloc maco. Doncs no jo. Sortiràs al vlog. Tal com ens hem despertat avui. Amb molta sort. I aquí el nostre campamento gitano. Com has dormit o no en aquest vaixell? Fatal, he tingut molta por. Fatal, diu. Jo la veritat és que també he passat un punt de por. M'he despertat al mig de la nit. I m'ha costat tornar a dormir. Però ara, sincerament, vistes precioses. El port de Cotau. Com podeu veure, una illa realment tropical. Another one more, please. Thank you. Okay, food cheese. Ona, pots explicar què vas fer? Vull palillos. Vol palillos. Li han portat una forquilla i una cullera per menjar carbonara. És tan tailandesa ja, cap un cas. Però aquestes vistes d'aquest dinar... Moment castell de sorra. Són unes motivades, estan creant aquí un fortín perquè volen que entri al mar. Yo. Wow, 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 obra mestra! Sí! Cercava aquesta especialitat. És increïble. O sigui, havíeu Les vist mai comportes. una cosa tan ben feta? Ens han regalat aquí hasta Una bandera, la gent ha col·laborat. Cada cop que torno l'obra és més mestre. A veure, em podeu explicar el vostre poble, sisplau? A veure, allà tenim el poblat. Sí, Un un bosc. bosc encantat. I això és el castell. I aquí hi ha una cúpula on hi viu el rei i la reina. I per aquí Preciós. hi haurà els cocodrils. Jo flipo. Esteu orgullosos? Molt. A sobre són tan influenciadores que mira. Tota la platja fent castells de sorra, ara, eh? Mentre seguim ultimant els preparatoris per la inauguració del nostre castell. Primera nit buscant un bar per Cotau. Aviam què trobem per aquí per prendre alguna cosa. Per haver nocturna. Aquests iogurts estan molt bons. És més barat, els tio. meus És m'encanten. més barat. Jo vull Pringles, estaven bonos. Hi ha molts tipus de patates. De sushi, cebo i no sé què, de gamba picant. Uau, tios, és massa bonic. Estem a la platja de Prima Beach. És increïble, la naturalesa és que és un lloc molt especial, de veritat. Es nota una energia màgica. Sí, eh? Sí. Tu que ets així d'energiós. Ai, xulíssim. És preciós. I l'aigua és superclara, està ple de tronquis. Quina nota li posem en aquesta platja, nenes? Un 8,5. I no és més alt perquè està, hi ha bastanta gent. Per mi un 9. Sí, Un per mi nou. també un 9.
Falta una mica d'espai per... Sí. Sí, està un punt atapeït. Però bé, som-hi. No sabem exactament si això és privat o què collons és. És que jo crec que... No sé si és privat, això, Bueno, anem caminant. Jo vull anar a aquella d'allà, crec. Tios, flipo amb aquell lloc que ens heu portat. O sigui, us odiava, fa un moment, per haver-nos fet pujar per aquí. Ara, voilà. Voilà! Fora sabatos. És que estic mirant. La culpable de que estiguem aquí. I ella. Jo sempre soc Les culpables. Em sento molt bé de ser la culpable d'aquesta fantasia. Increïble. De res. Un camí clarament perillós. Això ho hem hagut de fer en pujada, jo evidentment patint per la meva vida, com sempre. Però hem arribat, jo crec que la millor posta de sol de les nostres vides. Tercer dia, Cotau, ens anem cap a la platja. Nenes, primer snorkel a Tailàndia, com ho heu viscut? Me n'arrepenteixo d'haver set avui, dia d'avui, el primer. Massa guai, masses peixos que no havia vist mai en la puta vida. Quin és? El parrot fish? Parrot, però n'hi havia masses. Una puta passada. I la vegetació marina. Espectacular. A mi també m'ha encantat. Jo, com a bona catalana, no he pagat ulleres de snorkel, em portava aquestes de Besalú. Però, sincerament, per molt brutes que estéssim, hem vist de tot. Increïble. Espectacular. Sabates fora. Sí! Al final hem canviat de bar perquè en aquell ens cobraven molt i aquest té les mateixes vistes increïbles. Simplement espectacular. És que set de gravació immillorable, ja us ho dic. He de dir que tinc un punt d'estómac inflat. He begut un cafè durant 4 hores, perquè aquí això sí que ho tenen, que fan els cafès molt i molt grans. Sincerament, Cotau ens està encantant. No podíem haver triat millor illa per passar 6 dies i ja cap al final d'aquest viatge està sent espectacular. Una mica de neteja de peus i cap a casa. Nenos, puntuació d'aquesta posta de sol. És que ha marxat el sol i continua havent-hi una llum. Esmorzar al nostre bar de confiança. Avui anem a bussejar. Anem a sota l'aigua, molt al fons del mar. Ens deixaran allà i baixarem molt cap a baix. Jo li tinc pànic al mar. Pànic exagerat. Bueno, que no et banyes. No em banyo. Em banyo com al principi i ja està. Però vaig pensar, mira, és una experiència, no ho tornaré a viure mai més i sí o sí he de fer-ho. O sigui, no puc quedar-me jo així, les nenes com... No sé si seré capaç de fer-ho. És que no ho puc assegurar perquè tinc molta por. Moltes preguntes que faré als instructors o no sé què són. 1. S'ha mort mai algú? 2. Quins tipus d'animals de la flora marina veurem? Fauna marina. Com s'ha d'actuar? He d'estar quieta, m'he d'estar la morta, he de marxar corrents, nedant, què he de fer? Després demanaré que, sisplau, pagaré més, és que m'és igual. Vull un instructor amb mi tota l'estona de fent busseig, agafats de la mà. Molt bé, Núria, va! M'encanta, ha arribat l'hora de fer la classe, nena. El paper més petit, les partícules con cares més densos i aquí encara ja és una... Vale? Moments previs al despegament. Estem millor. Millor? Sí. Nervis? Bé. Cap nervi, un nervi. Nervis 10, però estic millor. Estic més tranquil·la, he de dir. Després d'aquesta explicació, encara estic nerviosa. Hi ha alguna cosa que no sé si se'm donarà bé fer. Començo a netejar el tub o no sé què. Normes del busseig, respecte. Respecte. A la natura i als companys. Els companys, sobretot. No tinc alternativa ja, mira'm. Però molt gran, aquest barco.
Tu vas dir que iríem amb un llanxet. Espero que no sigui com No, jo vaig dir que jo vaig anar amb un així. Núria, ja està, Ja no gravaré més la teva reacció, només quedarà tipus el després. Hauràs d'explicar-ho tot molt bé, I és que a sobre anem amb màniga curta, vale? No anem amb màniga llarga, màniga curta. Espero de veritat dir-vos que ho he aconseguit, vale? Que Perquè sí, si és Núria. així, tota la gent que ens miri i que tingui pànic que estem al mar, que no s'hagi banyat mai, ho podreu fer, perquè jo ho hauré fet, però encara no dic res, vale? Anem a intentar. Ara molesta. Sota l'aigua ni el notaràs. No? Flota. Núria, va! No, jo que per l'última. Ai, perdó, que sí, abans de provar. Explica com ha anat la primera immersió. Bé, estic així com una mica... Saps? Em costa com creure el que he fet. I encara no he acabat. Després parlarem més. Ui, a mi ara em pica un punt. Aquí no sé com ho he de rascar, la veritat. Estic tinguent problemes. Ole! 1, 2, 3! Ens han aplaudit, Núria! Acabem de tornar a arribar al port, ja de tornada. Ara us explicarem amb calma. Ara baixem tranquil·lament i ho fem, vale? Poc a poc. Vale, evidentment, és que no sé què ens passa que diem ara ho farem i mai ho fem. Com les dues persones que teníeu menys clar que volíeu fer submarinisme. Jo he de dir que a tu, Anna, t'ho volia prohibir fer-ho en un bon principi. I et vaig dir que no volia que ho fessis, que si ho volies fer-ho ja ho faries quan simple. Després, quan es van acostant la data, vaig veure que podia ser una experiència massa única i massa increïble. No volia fer l'Open, el que dura 3 dies. Jo no ho tenia gens clar, ja ho sabeu, ja ho he explicat algun cop, que em fa molt de por al mar. Però vaig estar molt contenta d'haver-ho fet, sí que és veritat que no repetiria. Per fer-ho un cop a la vida, ok, mira, he fet el check, puc explicar-ho, ho explicaré als meus fills i em quedo tranquil·la. Però per res més. I va ser com espectacular estar allà i sentir que volaves. També és veritat que la gent de Pura Vida Cotau, que va ser amb els que ho van fer, ens van tractar superbé. Nosaltres vam anar amb una llibreta per agafar punts allà a les classes perquè estàvem massa nervioses. El monitor quasi que ens va agafar la mà en tot jo li vaig dir, o sigui... jo t'obligut a donar-me la mà tota l'estona. La dieta no t'equivalent. Jo l'únic que afegiré és que massa xulo. Em va agradar molt perquè em vaig sentir molt lliure, potser sí que és perquè ja ho havia fet una vegada, però també penso que no, saps? Que era amb qui estàvem, però t'ho juro que vaig passar-m'ho superbé i amb masses ganes de seguir veient mar i veient oceans i tot el que hi ha a baix, perquè és brutal. Ai, que xulo! A veure, és un vídeo, ensenya-me-lo. Massa guai, a veure... Oh. Pura vida, pura vida, pura vida. Estem arribant al millor apartament que estarem. És el nostre regal, 2 dies. Oh, nenos! Això sí que serà un house tour ben parit. Massa puto heavy. O sigui, una cosa que sempre fèiem viatjant amb els meus pares era pillar-nos per als dies finals del viatge l'hotel del relax. És massa xulo, piscina amb vistes a tota la illa. El sol es pon aquí davant, literalment. Passant pel mig d'un hotel abandonat, s'arriba a les millors platges, clarament. Ai, que guai, quines ganes! Ja fliparàs. Oh, en sèrio? Molt xula, tia. Voilà. Uau! Que xula que blava l'aigua. Uau, és increïble, Necessito ensenyar aquestes vistes per al meu vídeo. És espectacular. Em volia demanar un got de takeaway com el teu, Sara. I he demanat si em podien, sisplau, donar un got takeaway. Mireu què m'han donat. M'estic morint. Takeaway! Criminal. Ties, és que és el millor que m'ha passat mai. Tenen això, però han decidit. Han decidit que
A tu això? A mi això. Jo vull veure com te'l serveixes. Ui, no. Que sí, tira, tumba-ho i ja està. Com un porró. Ho cremaré. Vols que ho faci? Sí. No, treu la mà, Joana. Ole. Ai, tios, que divertit. La capatera. Que divertit. Platja número... M'he perdut. Sí. Ué, és més gran aquest que el que n'he de jo. Sí. És que és massa xulo. Com de cop vas caminant per la sorra i de cop et trobes una muntanyeta de pedres que si tu mires així és com una muntanya de pedres, vale? Però si tu t'acostes, de cop hi ha de tot, hi ha corall. Per exemple, n'hi ha que tenen estampats així ben curiosos. Estic aquí amb els auriculars perquè estava escoltant un resum del partit d'ahir del Barça, que la veritat és que trobo molt a faltar mirar el futbol. Ara és desfer-te de la migdiada i ara té pressa. Anem a casa i anem per feina, 3 hores aquí dormint. Adeu, casa dels minitorons. I acabem el dia a la millor posta de sol de Tailàndia que hem trobat fins ara. Si pagàvem 100 bahts el primer dia, després podíem anar-hi la propera vegada ensenyant la foto que ens van fer allà amb el cambrer. Doncs hem dit, a veure... Què has dit? I això anem a fer, Exacte. ensenyar-li la foto. Sí, ensenyar la foto. I evidentment no s'està veient tipus lo guai que és. La Sara està sentada ja com una veure. Millor manera de despedir-nos de Cotau amb un Thai massage. Increïble lloc. Nervits, nenes? Ganes? No, ganes. Masses ganes. Valoració del massatge. 8,5. Jo un 9, m'ha ben remenat. M'ha encantat. Estic aquí vestida de gala, esperant el vaixell, perquè no tinc ja més roba neta. I si us hi fixeu bé, tinc un ull més petit que l'altre, perquè aquesta nit les nenes han deixat la finestra oberta del lavabo i m'han rebentat els mosquits, o sigui, exagerat. Adeu, Cotau! 1000 llocs per triar, però hem triat la popa. Xulíssim, el nostre lloc. Com els pans i els vins, les meves maletes es multipliquen. No sé com arribarem. Ho hem trobat. Catalan content creator, posa. He hablat d'influencers, m'ha fet més... Pues sí, sí som. Ai, nenes, hi ha un columpi. S'agraeix. Hi ha un columpi, mira el columpi. Hola! Som davant del mar, al Pink Bungalow. Benvinguts! Doncs està molt bé, nenes. Passa l'aire, hi ha ventilació, És exterior. és un mirall... Jo crec que aquest ja us hi veureu totes. Sí, bueno, sort que està enfocat cap avall. Una mica d'emmagatzematge. Està molt bé. Aquí el llit de la Sara i la Sheila. És d'aquests molluts, el llit. És d'aquests que no tens la textura de molla. Les vistes que tenim des del nostre bungalow. És que veieu platja més xulo, veieu lloc més xulo. Ens ho mereixem, nenos. Hem fet aquí la nostra neteja de roba. La lavanderia. Una mica home laundry, unes camisetes i un jersei. Què passa, Núria? Que tenia molta gana i és so spicy. En I què sèrio. havíem demanat? No, spicy, please. No, zero spicy, please. I és que no. És que és immenjable. A mi m'agrada el picant, però saps allò que no pots menjar més perquè és massa picant? M'afogo, em fa mal al coll. Horrible, No puc, no puc. O sigui, em plouen els ulls, saps? La solució... Pad thai ketchup. No spicy. I aquí estem, amb en Pangan, l'animal que hem adoptat en aquesta illa. Hola, Pangan! Bon dia. Ens
hem despertat així. Sincerament crec que el millor despertar. Aquí tenim en Pangan, dormint. No hi ha pressa per anar a la platja, la veritat. Han de tenir tan poques preocupacions, sempre. Compra acceptada! Hòstia, ha costat, la mare que em va parir. Havien de ser 1.900 watts per cap i al final en són 2.000 no sé quants. Vaig veure un TikTok que deia, tipus, mai més tornaràs a tenir l'edat que tens ballant a la Half Moon Party, no sé quantos. Tota la raó, doncs anem-hi. Igual, ho fem. Estic molt fea així. Que no, o no? M'ho he de treure. És per arrissar-se els cabells. Bueno, ho intentarem perquè tornaran a ser ben llisos. Estem aquí de compres pre-Full Moon Party. Jo un Red Bull m'he pillat, aviam si m'animo. Let's go! Let's go! De moment sembla que hi ha prou gent i prou ambient. Aquí estan les nenes ben guapes totes. El cartell. I el mapa. He d'avisar que gravaré una mica per ensenyar-vos-ho, però hem vingut a sortir de fresco. But in the end, everything happens for a reason. To make us stronger. Últim dia despertant-nos aquí, a la platja. Ai, quina tristesa. Què? Com va la ressaca, petites coques? Després parlem, vale? Que platja. De llarg, el barco més xulo que hem anat fins ara tenia botigueta i ara vaig a buscar les nenes que m'han dit que sortíem per aquí fora a investigar ja amb què pedo aquest barco. Tot que hi ha zona de tombones. Estic flipant! Aprofitant els últims rajos de sol del viatge aquí des del centre. Crec que haurem de fer story time d'aquest passaport. Ha passat un succés amb el meu passaport i l'hem d'explicar. Jo crec que és digne de story time, però si voleu reflexioneu i ho fem després. Jo crec que encara necessito respirar una mica. En més d'un moment he anat a agafar el mòbil, he estat a punt d'explicar i encara no. Què va passar amb el passaport, Joana? Vull fer un incís i posar la gent en context, perquè la Joana i jo som les persones del grup que érem que ens posàvem més nervioses quan havíem de viatjar i sempre volíem anar amb molta antelació i fer-ho com tot molt bé. Un dia vaig dir-li a l'Ona i a la Sheila, que eren les més tranquil·les, avui faré com vosaltres, no em penso posar gens nerviosa, faré tot. Si perdem el vol, el perdrem totes, no passa res. Anàvem bé de temps, en teoria, segons el planning que jo havia fet, que no sabia que facturàvem maletes. I en el moment que me'n vaig enterar que facturàvem la maleta, el meu planning ja anava fatal de temps. I això va començar, va ser aquí que ens van dir no, encara no està obert, heu d'esperar-vos no sé quan. Però no, estàvem a fora de l'aeroport, no havíem passat el control, no havíem facturat la maleta, estàvem dinant tranquil·lament, faltant 2 hores pel vol. Nenes, doneu-me els passaports, perquè me'n vaig a fer cua per facturar les maletes perquè anem fatal de temps. I l'Ona i la Sara van decidir que m'acompanyaven i la Núria i la Sheila es van quedar a baix. I vaig agafar els passaports de la Núria i de la Sheila i me'ls vaig guardar a la ronyonera interior que portava jo aquí. Vam pujar un ascensor i vam arribar allà on es facturaven les maletes i allà vaig veure que no tenia el passaport de la Núria. Però jo us recordo, les portes de l'aeroport que s'obren automàtiques, abans de que s'obrissin, una criatura cridant, però uns brams, és que no us ho podeu ni imaginar, I s'estava obrint i la Joana era com hi ha un problema molt greu, he perdut el passaport, i em mira i em senyala i em diu el teu passaport! Jo sabia que no havia guardat enlloc aquell passaport i vaig començar com una boja a córrer per l'aeroport. De veritat, un ésser fora de si, o sigui, mai de la meva vida havia corregut tant. Amb tot això, jo la perseguia per darrere i anava demanant perdó a tothom. Total, que potser vam passar entre 5 i 10 minuts d'estrès màxim, que no trobàvem el passaport i de cop vaig dir, ok, he de pensar fredament el que he fet, perquè és que vaig fer com tot el recorregut 1000 vegades, no el trobava. Me'n vaig recordar que vaig anar a tirar el meu dinar a les escombraries. Un lloc que no he revisat són les escombraries i vaig pujar corrents a les escombraries i sí, efectivament, el passaport de la Núria està
en unes escombraries tailandeses esperant a ser recollit per sort, el vam trobar i vam poder volar, o sigui, ara estem explicant això ben feliços. Sí. Vull dir que en cap moment em vaig posar nerviosa. Vaig aconseguir el meu repte de no posar-me nerviosa en un aeroport. Jo pensava que la Joana el tenia dintre el bolso, però que s'havia posat nerviosa i no el trobava. Jo ja us imaginava vosaltres dos quedant-vos, jo, la Sara i la Sheila tranquil·lament marxant. Últim vol intern del nostre viatge. Segurament és l'avió més ample que he estat mai. M'he equivocat. Hem passat per la VIP. Aquí són iguals. I hem arribat! Ha arribat un punt que no podem parar de renetejar preus. Ara anem a l'hotel, també hauria viatjat una altra vegada, però molt bé, estem molt contentes, però s'acosta la recta final i ens fa una miqueta de pena, la veritat. Com et quedes si el teu hostal és aquest? No, sembla que hi ha una mini porta amb una mica de llum. Ole, que mono, quina pudor, nenes. Quina olor més heavyment forta. Va. És la reacció? Sí, del sopar aquest de Bangkok. Que no piqui. No pica! Toma! Sí o no? O no? És molt lleuger, vale? És suportable. Sí. Hem demanat un roti amb formatge i ou. I com que no tenia formatge, ha decidit posar plàtan. I li he dit, Superigual. no em posis res més. Bon dia, una mica brut el mirall. Ja som a Bangkok, això vol dir que ens queden 2 dies. Ens ho hem d'agafar com si fos el primer dia per no apalancar-nos i seguir gaudint d'aquestes vacances, aquest viatge tan xulo que estem fent. Com veieu, ens estimem molt, però de bon dematí ja va bé que hi hagi 5 metres de distància. Mira, lloc de cafè? Wow, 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 wow. Els nostres últims dies a Bangkok es centraran exclusivament en fer compres per nosaltres mateixos i per la nostra família. Estem aquí des de les 10 del matí. Tot crida l'atenció. Jo crec que ja ens hauríem de fer amb el Temu, Ah, ja, bona. Joana, explica què és el Temu. És que, vale, hi ha Chinatown, aquí a Bangkok. És com si el Temu hagués obert una botiga física en un carrer de 10 quilòmetres, cada secció del Temu tingués la seva paradeta. És increïble. Joana, ensenya'm el que t'has comprat. Li encanta estrenar les coses quan se les acaba de comprar. M'he comprat això perquè és que les nenes no han fet massa conveix amb el seu primer Gucci i jo tinc el meu primer Gucci. Aquí vas? Ensenyeu-me les bosses. Després d'un dia de compres interminables, que us farem un haul si voleu, ara anem al centre de Bangkok a fer-nos un massatge i a fer-nos un tatu. Quan vam començar el viatge vam dir ens havíem de fer un tatu, no sé quantos, i que decidiríem què ens faríem durant el viatge. A Koh Tao va ser, ha de ser això, busquem això i vam buscar versions d'això. No què és? No, no ho diem? No. Vale. Feu apostes als comentaris. Una de les tasques més difícils de fer a Bangkok. Ai, jo creiem que serà l'últim massatge. Aquí un preparador. Què, Núria? Què, Ona, com ho veus, això? While you are just move your hands, you have your legs. És a la zona on me l'he de posar. Però la Sheila no té... Més a baix, tia. Acaba de començar. No fa molt de mal. Ah, ja te l'estàs fent? Sí! No sé sent la màquina, tio. No em posa nerviosa. A veure, un punt de mal sí que fa, he de dir. Però perquè està molt lluny del cap. Sempre fa més mal si està lluny del cap. Beautiful. Secció del Temu de bricolatge. Això, Hòstia, valen 10 bahts. això, 5 bahts, no sé pas quan és, però 20 són 50 cèntims. Aquí tenim pins per les crocs, bosses, sabates de tot tipus. Hem entrat a la botiga de les pinces, vale? Tot això són pinces, tot són pinces, absolutament tot. Increïble, tot no és boig. Ja hem comprat amulets de la bona sort. Sí, per les nostres famílies que volien això. És super curiós Chinatown, sincerament. En fi, contentes amb les vostres estatuetes, o com es diguin? M'ha dit que donava bona sort. Sí. Vale. Vam decidir que no facturaríem una maleta, compraríem una bossa gegant per posar dins la nostra motxilla i totes les compres que volguéssim fer, perquè hem comprat sabates i hem comprat aquestes bosses, és que no les vull treure perquè estan molt ben enganxades. Les típiques de plàstic aquestes
gegants que són... Sí. Posarem la nostra maletota, perquè nosaltres ja ens entra facturació de 25 quilos. La Joana sense caixa. La caixa pesa 2 quilos, per tant jo 13. La Joana 14 o 15. Tela. El somriure, que farà el somriure segur. Control de passaports. Ah, però pots fer fotos.